El meu cap es va trastornar. Vaig tenir un bullying. Aquest bullying em va perjudicar molt amb la meva salut mental. Vaig tenir a partir d'això un estrès posttraumàtic i bueno, pues, aquesta desgràcia vaig arribar a tenir un trastorn bipolar. La fase depressiva és que és com tu no vals res, estic tot el dia plorant, no tinc ganes de sortir, no penso tot negatiu. I després està la fase maníaca, que estàs molt content, tens ganes de riure molt, estàs molt eufòric, tot està bé, vull fer de tot, jo valgo per a tot. L'Anabel ha decidit parlar i donar la cara. La depressió costa d'entendre, costa de pair i fa molt de mal. Però parlar és començar a superar-ho, parlar amb la família, amb amics, amb algú de confiança, que no jutgi, que escolti, sense por. El parlar el que ens dona és el que jo en dic la mentalització, la capacitat d'entendre les nostres emocions, de relacionar les emocions del present, potser amb traumes o dificultats que hem tingut en el passat. Hi ha molts que han patit bullying o que han patit maltractaments, perquè els maltractaments i els abusos a la infància són molt freqüents i no relacionen un patiment d'ara amb una cosa del passat. Llavors, descobrir que les coses poden tenir un origen, que poden tenir unes emocions i que aquestes emocions es poden entendre, és el primer pas per poder-les solucionar. La salut mental no té res a veure amb la debilitat. Les persones que passen per aquest tipus d'experiències reben una discriminació per part de la societat i d'això no hi ha prou consciència encara i els mitjans han de, d'alguna manera, portar aquest valor, no? I d'alguna manera interpel·lar la responsabilitat que tenim tots com a ciutadans, com a familiars, com a companys de feina, com a amics, d'obrir-nos més en aquest aspecte, no? I deixar de raconar i deixar de jutjar les persones quan passen per una situació d'aquestes característiques. Pues es té que tenir esperança perquè de tot surt. I quan es queda un estancat, el primer de tot és demanar ajuda. I quan aquesta ajuda està, és quan hi haurà esperança. Parla'm de tu, Diputació de Barcelona.